A les 7 de la vesprada, l'Arsenal de Unai Emery s'ha entrenat a l'estadi Mestalla. En l'expedició anglesa hi ha 6 bases. Entre elles podem destacar la dels espanyols Denis Suárez i Bellerín i la del Gamel, l'11 titular. On no hi ha dubtes és en la davantera, perquè la parella d'atacant, Aubameyang i la Cassette, han fet vora 50 gols. Un factor a tindre en consideració és que l'Arsenal ha encaixat com a mínim un gol en els 5 últims partits. Abans de l'entrenament ha parlat Emery en roda de premsa i ha reconegut que este partit... No, pero tenía grabado.